Com a gestoria, preveu la desaparició d'algunes empreses petites o mitjanes? Sí, és possible, és molt possible. I repeteixo el que abans t'he comentat. És molt important per als empresaris que aquestes ajudes que fa el govern o la Generalitat puguin estar molt a favor dels empresaris, de les empreses, perquè aquestes empreses no tinguin un crac. Quan comencen a operar, tinguin una força econòmica per tirar endavant. Sí. Si quan poden començar a operar estan super lastimades, moltes empreses d'aquestes no tenen altre remei que tancar. Ja, això ho dirà el temps, suposo, i les mesures que s'hagin pres en el seu moment. Hi ha hagut algun organisme que ha parlat de que podrien arribar a desaparèixer sobre un percentatge d'un 20 o un 30% de les empreses d'Espanya. Per tota la crisi. Tots aquests estudis estan contemplats baix unes situacions que sobretot depenen d'una cosa molt important, la duració de la crisi. Només està marcat per això. Si durarà més o menys, dependrà. Sí, la duració de la crisi i com surtem de perjudicats després de l'acabament de la crisi. O sigui, aquest 30% d'empreses que es preveu que desapareixin pot incrementar segons duri la crisi. Sí, per descomptat. O reduir-se, perquè igual això té una situació favorable i comencem tothom a treballar, comencem a tothom tindre possibilitats de consumir i que les empreses comencin a tindre ingressos per poder començar a tirar endavant el país.